Entre la piscina es disputa la cursa familiar de natació, a la plaça Joan Alsina segueixen les activitats, la majoria dedicades pels més petits. El segon dia de mostra començava també amb bicicletes, i és que els membres del Club BTT Viciats de Cardedeu van ser els encarregats d'organitzar una cursa al barri de l'Estalvi. L'activitat estava dirigida a tots els nens i nenes de 5 a 15 anys. Es tractava d'una cursa infantil per la zona. A les 11 del matí, tots els participants estaven preparats a la sortida amb els seus cascs, element indispensable per a poder participar a l'activitat. Tot i que els inscrits van fer una sortida conjunta, cadascú participava en la seva categoria. Els més petits, els de les categories pre-Benjamí i Benjamí, tan sols donaven una volta al circuit. Els nens d'entre 8 i 11 anys participaven a les categories de la B i principiants i havien de donar 3 voltes. Els més grans n'havien de fer 6. D'entre tots els ciclistes es va premiar els 3 millors de cada categoria, així com a l'única noia que es va apuntar a la cursa. Moments després, sobre l'escenari de la plaça Joan Alsina, començava la demostració de cates. Els alumnes del Club Karate Cardedeu, sota l'atenta mirada dels seus familiars, van exhibir les millors tècniques que han après durant aquest curs. Les ordres les donava el seu sensei, que els ha ensenyat com defensar-se i atacar el seu contrincant. Després de la demostració de cates, Jaume Fort, regidor d'Esports, i Javier Ríos, president del Club Karate Cardedeu, van ser els encarregats de presentar el llibre que l'entitat ha editat en motiu del seu 25è aniversari. Els actes seguien i els gegants de Cardedeu van organitzar una plantada de gegants a la plaça i un taller de titelles per als més petits. Els nens i nenes van poder fer, amb l'ajuda de dues monitores, els seus propis ninots. Amb cartró, pintura, porexpan i cartolina, podien fer des d'un dimoni fins a un pirata. Titelles per a tots els gustos i creats amb la imaginació de tots els nens. Crear un mussol amb diversos trossos de roba, això és el que es feia a l'estand de l'Associació de Veïns del Centre. El patchwork és una nova tècnica que permet reciclar material i crear nous objectes. En aquesta ocasió, les participants van gaudir fent un nou element per a decorar casa seva. I al matí seguia amb més activitats. Els membres de Letres Comprometides i Impuls Vallès van voler ensenyar als cardedeuencs què és el consum responsable. Per això van organitzar un petit taller on tots els assistents podien veure quines són les empreses que vetllen per aconseguir productes de comerç just i quines són els que en treuen de les seves vendes un autèntic negoci. A més de les explicacions dels seus membres, els assistents podien tastar cafè i xocolata de comerç just i comerç injust. Una bona manera de demostrar que els aliments de comerç just tenen una bona qualitat i es produeixen i comercialitzen, afavorint la qualitat de vida dels seus treballadors.